Doncs comença la segona part de l'Àrtic d'aquest dijous i ho fem viatjant a la Roma d'un dels emperadors amb més mala premsa, amb Calígula. Aquests dies, Mario, es dirigeix al Romea el text d'Albert Camus, que va escriure sobre aquest personatge clàssic, però, per si no fos prou, ha estat fins diumenge passat amb Incendios al Teatre Goya. Bona nit. Hola, bona nit. Què tal, Mario? Molt bé, molt bé, molt content d'estar aquí amb tu. Escolta'm, no pares. Vas venir el 2014 a presentar-nos a Madame Butterfly. Sí. Des d'aleshores, portes el número de projectes en els que has participat, no, que has dirigit, has fet d'actor. No, però el que passa és que de vegades coincideixen en el temps projectes que han estat estrenats amb més distància. Per exemple, Incendis s'estrena a Madrid, al Teatre de l'Abadia, fa un any i mig. Ara ha recalat a Barcelona i coincideix amb el Calígula, però no són dos espectacles que estan allà pensats i fets i assajats al costat un de l'altre, sinó que tenen un temps. Vale. Però bueno, es van acumulant coses. Així quedo tranquil·la. Temps lliure en temps. Sí, doncs. Sí, clar, i si no el tinc, me'l busco. Molt bé. Fonamental, el temps lliure. Ara xerrarem amb calma de tots aquests espectacles de Calígula, d'Incendis, de també les lectures que faràs al Teatre Acadèmia, però abans fem una ullada a un perfil que hem escrit de la teva llarga trajectòria. Carai, escolta. Uruguaià de naixement, per casualitat, català d'arrels i teatrero de cor, el Mario Gas és un dels actors i directors de casa nostra que més vegades i amb més fortuna ha creuat l'Ebre. Nascut en el si d'una família d'artistes i toreros, va començar el teatre quan encara estudiava dret, una carrera que no va acabar mai. El que no ha abandonat mai, però, són els escenaris, on com a director i com a actor ens ha convidat a tallar-nos els cabells a Can Sweeney, ha caminat mantenint un fràgil equilibri i més recentment ha acompanyat la Vicky Peña en un llarg viatge del dia cap a la nit. I ara acaba de provocar Incendios al Teatre Goya i el Romea ens presenta un governant cruel i embogit, o lúcid, depèn, que respon al nom de Calígula. Res a veure amb alguns dels governants que coneixem nosaltres, que, com tothom sap, són tot un model a seguir. Res a veure, doncs, amb els governants d'avui en dia, o hi podríem trobar alguns punts en comú? Jo penso que es podrien trobar molts punts en comú amb moltes latituds, èpoques i amb la nostra edat contemporània que ens envolta. Clar, els governants roben, escriu Camus a Calígula. Tu que has treballat, per exemple, al Teatre Espanyol a Madrid, i has conegut l'administració pública, ho subscriuries, això? A veure, el que diu exactament el Calígula, diu governar és robar. Això té un punt de reflexió important. No és que jo, per la meva experiència al Teatre Espanyol, o havent treballat amb les administracions d'aquí, de casa nostra, hagi comprovat que es roba o no. Jo penso que és un concepte més ample. I cada vegada que es redueixen els salaris, cada vegada que es deixa de banda la sanitat, l'educació i els diners van cap a altra banda, el governant, el concepte de governant o governants, estan robant. No és que amb una administració concreta es desviïn uns dinerets o uns calarons cap a una altra cosa, sinó que, fonamentalment, els que manen roben i menteixen. I això està una mica a l'ordre del dia. No posarem noms i tal, el teatre treballa metafòricament, parlem del que ens envolta, però això és bastant cert, no? Ens estem queixant moltíssim aquesta onada neoliberal i neocapitalista, on de sobte hi ha, no sé, 45.000 milions d'euros deixats als bancs que no tornaran mai, qui els paga, això més o menys és... Això és una mica el que diu la frase aquesta del Calígula. El teatre ha de ser necessàriament polític, encara que no tingui una afiliació concreta? No, a veure, el teatre és ideològic sempre, perquè viure és tenir una ideologia i és polític viure. Si tu em parles de si el teatre ha de ser sempre polític en quant a una teoria de partits, no, al contrari, el teatre és un mirall on nosaltres ens reflectim i ens fem preguntes. Es llencen preguntes que a vegades no tenen resposta, s'ha de respondre després. El teatre, aquesta mena d'activitat metafòrica i poètica, és sempre política i ideològic, però no partidista, d'alguna manera. El teatre s'enfronta a dos grans temes. El tema del ser humà enfrontat amb si mateix, la seva finitud i la seva complexitat individual i psicològica, i el ser humà enfrontat com a ésser social, que viu en una societat, per tant, rep tot allò que el poder i la societat que l'envolta li dona, moltes vegades, per tallar absolutament les possibilitats de desenvolupament.
Qui també fa política, qui sí que fa política és aquest emperador cruel que tenim ara mateix al Romer. Riamos juntos. ¿Quieres? Cuéntame una buena historia. Callo. Está bien, la contaré yo, entonces. Pero te reirás, ¿verdad, Lépido? Aunque solo sea por tu segundo hijo. De hecho, no estás de mal humor, ¿verdad, Lépido? Al contrario, Cayo. ¡Al contrario! Muy bien. Ahora escucha. Calígula, emperador de Roma, un personatge que sovint s'ha dit que estava boig, que va fer cònsol al seu cavall, però una cosa en la que s'insisteix és que en realitat era un home d'absoluta lucidesa, que això potser és el que fa també que sigui més perillós, més terrible, clar, més temible. Clar, la banalitat del mal, que deia Anna Arendt. Escolta'm, si tu... El Camus no fa una obra historiogràfica, no agafa l'emperador, que més ens ha arribat a nosaltres pel Suetonio, que estava pagat per uns altres. Però, en principi, el Camus no fa una radiografia historicista. Agafa un personatge controvertit, tirànic, arbitrari, i sobre això estableix una teoria, primer, de compromís personal i col·lectiu. El no aconseguir l'impossible, la finitud i el viure en una societat corrupta el fa caure en un deliri personal, buscant d'alguna manera certa veritat, que el fa escriure tort i s'equivoca i estableix un sistema d'eliminació sistemàtica i arbitrària d'una societat corrupta. I està enfrontat amb aquesta obra amb una gent que alguns són corruptes i els altres són socials, entre cometes, no perquè siguin millors. Hi ha una conversa fantàstica entre el Querés i ell, que el Querés és l'antagonista, el que dirigeix la conjura per assassinar-lo, que fa que aquest home visqui amb una línia fronterera personal i al mateix temps es converteixi, evidentment, en un tirà. Però no és la història esquemàtica d'un tirà, és la història de l'absurd de l'existència humana si no agafes un compromís i el portes a bon terme. Ell mateix al final diu no és bo el camí que jo he escollit i està demanant a crits algun botxí que l'elimini. És una obra interessantíssima amb un text fantàstic que sembla escrit ara mateix. La gent se n'adona d'això. Amb un Pablo Derqui que aborda el personatge. Com ha estat treballar amb ell? Bé, nosaltres ens coneixem fa temps, vam col·laborar ja amb La mort d'un viatjant, hem coincidit amb algunes coses de televisió. És un actor que a mi m'agrada molt, treballem molt junts, i feia temps que teníem ganes de fer aquest projecte. Hi ha actors, evidentment, que poden assolir aquest personatge, però per mi el meu Calígula és el Pablo i per això he dirigit a aquest Calígula. És un actor molt dúctil, és un actor amb una energia esplèndida, és un atleta efectiu, com diria aquell, i és un home molt treballador, molt disciplinat i amb uns harmònics interpretatius, amb un instrument fantàstic. Clar, què és el que ha de tenir un actor perquè per tu sigui excel·lent? Quines característiques hauria de tenir? Jo m'imagino que és fonamental que tenir intel·ligència. Sí, intel·ligència, sensibilitat, talent, que el talent s'agafa treballant, disciplina, un bon instrument, una bona comprensió, un anar afinant cada vegada més l'instrument i practicant-lo, i sobretot buscar sempre les coses que no són fàcils, però tampoc perdre's en aquest camí, sinó saber que cada interpretació és un punt i un camí que hi ha un moment que s'ha d'aturar. I després tenir confiança i treballar molt solidàriament amb els companys i amb l'equip de direcció i conjuntament anar creant aquest teixit, que és una obra que s'està... I com a actor, perquè tu també fas d'actor, quines haurien de ser les virtuts que ha de tenir un bon director? Bé, un bon director és aquell que té les idees clares d'inici, però que no està, diguem-ne, forçant les coses, que creu en el seu equip, que intenta teixir l'obra tots plegats, que va conduint, que és un tercer ull, i que té la sensibilitat de, sense constrenyir la llibertat interpretativa i creativa dels actors, portar i conduir cap a un punt determinat que pot coincidir amb el que havies pensat al principi, però que sempre està obert a un port d'arribada, qui sap què és, no? Va, dit això, tornem a Calígula, escoltem el Pablo interpretant-lo i dient això. Me espera una ejecución. Realmente Rufius tiene suerte de que yo sea tan dado a tener hambre. Rufius es el caballero que debe morir. ¿No me preguntáis por qué debe morir?
Bien. Veo que os volvéis inteligentes. Por fin habéis comprendido que no hace falta hacer algo para morir. Estoy contento con vosotros, ¿no es cierto, Helicón? Rufus mor perquè els homes moren. Sí, aquesta és una mena de l'absurd vital, no? Sí. Els homes viuen i moren i no són feliços. Això és el que diu ell. I després el seu amic, que és l'Helicón, diu... els homes són culpables. Viure al regne de Calígula fa que tots siguin culpables. Els culpables moren. Per tant, tots moriran. És una obra molt complexa i està molt bé. És un text que s'ha de vehicular molt bé aquesta dialèctica perquè arribi molt clarament. Si nosaltres, o el Camí, hagués volgut presentar un boig patològic, el fiques dintre de la casa de bojos i ja està. Això és més fa més mal perquè és molt paradigmàtic, és molt ample, és molt conceptual. Per això abans parlava de l'Anna Arendt. I és una obra molt complexa i que tens que apropar-te amb ella amb humilitat, amb claredat i amb sentit de l'equip. Tinc una companyia, i hi ha una companyia fantàstica, molt solvent, no només el Pablo, que fa un paper estel·lar, sinó la resta de companys. És una obra molt complexa, però que està anant molt bé, va anar molt bé a Mèrida, al Grec, i ara al Romea també, està anant la mar de bé. Jo crec que potser el recordarem com un dels teus grans espectacles, Mario. Digues, no vull interrompre. No, volia preguntar-te, quan decideixes decidir un espectacle determinat, si aquest o si un altre, l'objectiu primer, a part de la motivació artística, és que funcioni molt bé a taquilla? Bé, aquesta és una gran pregunta. Ningú vol treballar per teatres buits. Ningú. Però suposo que hi ha gent que ens agrada un tipus de teatre que no sempre, diguem-ne, és a la base de la gran majoria de gent que va al teatre. Treballem una mica per la gran majoria de la minoria que està interessat per un teatre que enriqueixi, que ens produeixi, com deia Brecht, plaer, que ens commogui i que al mateix temps sigui no una lliçó, ni molt menys, però sí que aprenem alguna cosa de més. Aquesta obra, per exemple, que és molt complexa, jo no vull dir que sigui inintel·ligible, al contrari, a vegades les coses molt complexes són fàcils. La tasca del director i dels actors, també una d'elles és transmetre un discurs i un llenguatge amb tot de signes elaborats perquè el públic els rebi amb una facilitat enorme. Lo de la taquilla, el teatre, és un misteri. Diguem-ne que jo faig teatre per comunicar-me amb el públic, però intento fer allò que penso que s'ha de fer i que tinc ganes que vingui molta gent a veure-ho, però no estic treballant mai, i com jo, molta gent, perquè el teatre, com a primera cosa, sigui un lloc on hi vagi molta gent, perquè per això hi ha negocis que funcionen millor. Un altre èxit ha estat Incendios, que mira que aquí ja ens havíem cansat de veure Incendios amb la Clara Segura, i que ha anat molt bé, també. Fantàstic. A més, lo d'Incendios també és molt commovedor, perquè hem estat 3 vegades al Teatre de Badia, una gira un any per a Espanya, aquí hem vingut a Barcelona amb uns precedents fantàstics, com el muntatge del Brogi. Bé, això és la grandesa del teatre, no? Que és literatura mentre està en un paper, i és espectacle i teatre en virtut de la gent diferent que la posa en peu. Per això està molt bé que dels textos es puguin fer moltes versions. És fantàstic, a mi que m'agrada molt observar la gent. El nivell de... el concepte catarsis de sortir impregnat d'una obra, vull dir, que parlaven els grecs, amb Incendis es comprova, no? M'agrada molt estar al final de la representació i parlar amb la gent i veure les cares i el que diuen, i realment és una obra fantàstica. És una d'aquelles obres que surten cada 15-20 anys i que són absolutament commovedores, que van directament a la raó de l'espectador i a la emotivitat, a la sensibilitat més pura. Abans d'anar a qüestionar Àrtic, vull que em parlis de l'espectacle també que teniu preparat per fer el Teatre Acadèmia, en aquest cas com a actor. Sí, la gent de l'Acadèmia va trucar per col·laborar amb un espectacle que serà molt bonic, penso jo, que és un homenatge al gran Giorgio Strehler, un dels grans directors de teatre del segle XX, fundador del Teatre Piccolo, Teatro de Milano, un director, jo penso que ha creat moltíssima escola arreu al món i d'Europa a les noves generacions, i són 3 setmanes on hi ha un espectacle on se'l recorda i nosaltres, una actriu i un actor,
dient textos que ell havia dit, entrevistes, maneres i informació sobre ell, mentre van veient a unes pantalles imatges sobre ell. I en aquest cas tu faràs doblet amb la Marisa Paredes i la Carme Díaz. Sí. Fantàstic. Va, última part de l'entrevista, ara sí, és un qüestionari, ja vas passar per aquí. Et diré una frase, m'has de respondre amb Àrtic si és veritat o Antàrtic si és mentida, i després en parlem una mica. La primera, te la llenço. Ho passes pitjor quan estrenen els teus fills que quan ho fas tu, Àrtic o Antàrtic? Àrtic. Els teus fills són l'Orestes, que és músic, i la Miranda, que és actriu. Ho passes pitjor? Ho passes pitjor, sí, realment? Sí, ho passo pitjor, clar. Sí, jo m'empasso les meves mancances. Quan és unes persones que estimo molt, com ells, i estan fent coses, jo estic desitjant que surti molt bé. Encara que és veritat que, com ho fan molt bé, ja realment ja he deixat de patir. Estàs més relaxat. Sí, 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 estic més relaxat. Em poso com a espectador i flueixo del que em donen. Següent. Somies en tornar a agafar una càmera de cinema, Àrtic o Antàrtic? Àrtic. T'agradaria fer una altra pel·lícula com a director, eh? Sí, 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 sí. No, n'havies fet una cap al 97, sí, el 97, no? Sí, el 97, sí. De fet, estic en converses amb una productora independent per encetar un tipos de película de estas caras diuen indies, que son independientes, son undergrounds, pero... Ja, o sigui, entenc que hi ha el guió i el temps. Sí, el guió i el tinc, un parell d'històries molt... I anava a dir simples, no, senzilles, per poder rodar, però, bueno, no es pot dir blat fins que no sigui el sac i ben lligat. No és que assumí, però jo amb el món del cinema sempre estic en contacte, perquè és un món que m'agrada molt. I fins i tot fins a influències com a director i tal, tinc un grapat de gent que ha dirigit cinema que sempre estan molt presents quan jo faig teatre. Següent. Si algun dia et perds, que et busquin a l'Empordà. Àrtic o Antàrtic? Àrtic, sí. Perquè no és que algun dia em perdo, és que ja passa, no? Ja. M'agrada molt l'Empordà i la Costa Brava i tota aquella la part de prepirenaica, i sí, hi vaig molt sovint, i sí, és una part molt nostra i molt grega, també, d'alguna manera. Molt grega. També, sí. M'agraden també els grecs. Fantàstic. Recordem, Calígula el tindrem al Teatre Romea fins al 10 de desembre, ho he dit bé, i al Teatre Acadèmia tindrem a partir del 16 de desembre, pot ser, oi? A partir del 14 de desembre, són 3 setmanes. Primera setmana, Carme Díaz i jo, després la Marisa Paredes i jo, i la tercera setmana, Carlota Olsina i el Pol López. Fantàstic, que vagi molt bé. Moltes gràcies.